El Teatre Catalina Valls ha acollit un col·loqui i una projecció dels millors moments de la primera temporada i un tast del primer capítol de la segona temporada que es va estrenar precisament ahir. Durant l'acte que s'emmarca dins el nou festival de Febrer Negre, s'ha reivindicat el guió com a gènere literari. De la primera a la segona, coneixerem molt més la vida fora de la comissaria dels personatges i sabrem més el per què fan coses, el per què són com són o actuen com actuen. Sí, hi ha una part important de la segona temporada de Trufoc que és sobre la vida dels personatges. Sí, me parece que té una producció molt bona i una realització molt hollywoodiense, com se diu, acabat molt bo. I una trama que realment al principi és molt com que no saps molt bé què passa i tot són incògnites i m'agrada molt el camí a seguir de tota la sèrie.